un espai d'observació i de reflexió. És un espai dedicat totalment als infants, guiat doncs, per uns artistes professionals que vetllen pel bon funcionament dels grups a través de diferents propostes artístiques. Per mi el MUSE és una manera d'expressar-me. És com moviments corporals i fem moviments i treballem coses. Activitats que fas per moure el cos i practicar la confiança, l'amistat, el treball en equip. És hacer coses que a veces tu no haces i te quedan gustando porque jamás los haces, pero cuando lo pruebas sí te gustan. Per mi és un espai on, tot i que sentis vergonya en altres llocs, estàs entre companys i persones que coneixes, llavors també fas moltes coses que no t'atreviries a fer. Doncs ens ajuda a donar resposta a les diferents necessitats dels infants i de cada grup en concret. Fomenta la cohesió, el treball en equip, l'empatia i altres valors doncs, en un espai obert, diferent a l'aula ordinària, i on l'art efectivament és sempre doncs, l'eix vertebrador de totes les activitats proposades. Però per mi l'art és molt important perquè tens opinions diferents que l'altra gent. Per mi l'art és també una manera d'expressar-se. Com si tu dibuixes un cor, pot ser moltes maneres de mà. Muy bien, muy bien.